Al Municipal de Farners, l'únic gol del partit per l'equip banyolí que entrena Adam Fontes l'aconsegueix Francesc Tarifa. El pal i dins, victòria visitant. Relliscada inesperada de la Fundació Esportiva Grama a casa, s'adelanta el Llagostera B, que ja és quart, gràcies a aquest gol de Juan Felipe. Empat al partit amb aquesta preciosa vaselina Lamine. I a la segona part, 1-2 definitiu davant d'aquests dos xuts gairebé imparables. El primer l'atura Toni Teixeira, però el segon és pràcticament impossible. 1-2 marca Mario Jiménez. El Manresa visitava el Municipal de Cardedeu, havent perdut els tres últims partits jugats. Aquest primer gol és de Manel Sala. El segon l'estableix de falta directa Marçal Lladó. Gairebé imparable. I el tercer, això passa al 12 de la segona part, l'estableix de nou Manel Sala. Un altre golaç. Retallaria diferències l'equip del Vallès Oriental gràcies a Vallès. 1-3, marcador definitiu. Minut 78 i Fran Gómez transforma pel Manlleu aquesta falta directa. Faltaven 12 minuts pel final del partit entre Manlleu i Sant Joan de Montcada, dos equips de la zona mitja de la classificació. I al minut 94, el Sant Joan de Montcada fa aquest gol, gràcies a Ponyo. Autènticament imparable. Normal que el celebrin d'aquesta forma. 1-1, repartiment de punts. El Municipal Germans Gonzalvo, el Mollet que fa un bon registre per fugir de zones complicades. El primer gol del partit el fa així, Yu. La Monta va jugar amb un home menys durant pràcticament tota la segona part per expulsió de Juanpi. El Mollet asseguraria la victòria gràcies a aquest gol de Brian des de lluny. 2-0, resultat definitiu. El Mollet és 11è, però només a 3 punts del descens, mentre que la Muntanyesa és tercera. I aquests són els marcadors del grup primer a la seva jornada número 26. Destacar la suspensió del partit entre Sant Cugat i Vic. S'han marcat 18 gols. I la classificació que encapçala una setmana més, tot i la derrota a casa, la Fundació Esportiva Gramenet, seguit del Manresa. Tanquen la classificació el Castellà, que és coer, amb 12 punts, i per sobre d'ell, Cardedeu i Sant Cugat amb 25.